Presentemos Un sepulcre de lletres minúscules, la darrera novela de Silvestre Vilaplana, que ha sido publicada por Edicions Bromera. Silvestre, benvingut. Un sepulcre de lletres minúscules. Sí. ¿Qué conta? Una novela, primer, sentem base, pero a mí una novela sartriana. Sí. Bé, pues, conta la historia de 8 personajes pues, en una situación límite, que estaba en una casa, con un único objetivo, que es matarse, ¿no? Claro, a partir de este inicio de novela, pues, la narración permitía explicar la vida de 8 personajes en una situación extrema, la vida que les ha portat a aquel punto, a trobar-se en una casa amb la intención de matarse, y bueno, evidentemente, hacer una historia de intriga que intente enganchar al lector y que se pase bien. Personajes de la vida cotidiana y sobre todo personajes sí. que es pueden trobar al carrer y molts d'ells que se han visto abocats en esta situación por la crisis. Sí, realmente son personajes como nosotros, pero que no han tenido la suerte desde res anys de sobrevivir a una crisis brutal que se han portat tot per davant. ¿No? Y son gente que en principio era gente normal, que por las circunstancias de la vida se han visto abocats a una situación de no tener res, de perder-ho tot. Y bueno, en feia gracia utilizar unos personajes tan extremos. Sí, sí, porque en cierta manera es una manera de denunciar, ¿no? Allò que ens envolta, allò que muchas veces girem la mirada per no veure-ho. Y m'agradava ese to de denuncia que permetía, por una banda, jugar amb la intriga y por otra banda, doncs, en cierta manera, mostrar una parte de la sociedad que muchas veces ignorem, forzadamente o voluntariamente. ¿Y cómo se te va a acudir? Uf, no sé, mira, hay un tema que surt al voltant de toda la novela, que es el tema del suicidio. ¿No? Vivimos en una sociedad que es índex de suicidios han aumentado de una manera escandalosa en los últimos años, sobre todo a partir de la crisis. Y es un tema que, del cual no se parla mucho, porque en general sabes que los medios de comunicación y la tendencia a amagar las cifras del suicidio, porque sembla que incita también a cometer a esta muerte. ¿No? Entonces, en feia, en cierta manera, en revelaba veure com hi havia tanta gente que se mataba, ¿vale? Y que sembla que no pase res. Si esas cifras que son brutales, que estamos hablando de casi 10 o 11 morts al día por suicidios, fueron de accidentes o fueron de una malaltia, sería un escándalo. Sería, claro, y sembla que no pase res. Y de esa manera me agradaba. Forma parte de la cultura jueva cristiana. Sí, bien, pero si consigues, es una cosa terrible, porque no estamos hablando de cifras, estamos hablando de personas que se ven abocadas a perder la vida cuando en circunstancias normales no farían. ¿No? Y me agradaba aquel tema, de esa manera, per traurelo y hablar sobre él. Importar hasta la última consecuencia y ese acte de libertad, en definitiva. Sí, si es un acte de libertad, no llega el problema. El problema es cuando te inciten, te expenden. En cierta manera. Las circunstancias. No es un suicidio, es una muerte induida, digamos así. ¿Saps? Y de pronto te trobes comenzar que el infern son es de mes, pero también el tens tu dins. Claro, evidentemente. Esa era la reflexión que tú feies al començament, ¿no? Es cierto. Y tiene un punt de los altres son es de infern, son los altres mateixos. Y como una novela. En un fons tan filosófico, es de novela negra. Bé, es novela negra porque, en cierta manera, muestra la sociedad en la que vivimos y la sociedad en la que vivimos es negra totalmente. ¿No? Y tiene un punto de novela negra, tiene un punto de otras cosas. Los góticos, ¿no? También. Sí, sí, tiene otras cosas. ¿Sabes qué pasa? Que cuando haces una novela, las etiquetas van muy bien para clasificar, en, no sé, en revistas, crítica y tal, pero tú traus allò que vas contar y no planteges en quina caselleta ho posaré, saps? I si és cert, té un poc de novel·la negra, té un poc de novel·la gòtica, un poc de novel·la d'intriga, de misteri. I no parla del sepulcre, que és tal vegada una de les imatges més colpidores de la novel·la. Sí. Bueno, el sepulcre en aquest cas és tot, no? És una casa, és un lloc on la gent va a matar-se, igual que les lletres minúscules. De fet, el títol és una metàfora, no? És el lloc. Les lletres minúscules som tots nosaltres, petits éssers que vivim al costat de lletres mayúscules que ens menyspreen i ens deixen de costa. Com ha estat el procés de creació? Una novel·la en tants personatges on tots els personatges sí. tenen la seva biografia, tenen sí. el seu desenvolupament, tenen, per què no, la seva mort, no anem a desvelar més. Com ha sigut ixe? Va ser complicat i divertit al mateix temps. No? Complicat perquè, clar, són personatges molt distints i cadascun d'ells té una veu poètica, un llenguatge, un lèxic, que cada un d'ells treballava d'una manera distinta. Però va ser apassionant perquè, clar, em permetia jugar amb molts fils per a trenar tota l'obra i acabar fent la història. No? És una feina llarga, però vaja, des del punt de vista de l'autor, no? Molt, no sé,
molt emocionant, era molt bonic. Cada personatge... L'estructura la tenies clara des d'un principi? Tenia l'estructura clara, però és com sempre, tens les pilars de l'edifici i després vas, les parets pues, vas canviant-les. No? Sabia els personatges, tenia moltes possibilitats, vaig anar quedant-me només amb aquests, en principi volia fer més, però haguera embolicat una miqueta la història. I a partir d'ahí doncs, vaig anar treballant-los. Una novel·la atípica dins de lo que és les temàtiques de la literatura valenciana i en valencià, atípica. I quasi diria que nòrdica. Té un punt nòrdic, potser, no? Potser perquè és un poc influït molt per la novel·la nòrdica últimament. Tots, no? Però bueno, no és una qüestió que quan fas una novel·la, com et deia abans, no planteges, vas a fer una cosa, no? És el que és i feia gràcia. També explorar una miqueta, no? Quan fas una novel·la no pots fer sempre el mateix, no pots seguir el mateix esquema novel·la rere novel·la, sinó que intentes buscar també noves aventures a l'hora d'escriure, perquè clar, tu penses que fer una novel·la d'aquestes tardes mesos, anys, i t'ha d'apassionar a tu primer que a ningú, no? I aleshores busques què faig de nou, no? En què m'engresca per a fer i per a passar els pròxims mesos treballant. Te trobes còmode ara ja en el món contemporani o tornaràs a temàtiques del passat? Aniré canviant, suposo que aniré canviant. Mira, saps què passa? Que a vegades les històries tens moltes idees, moltes ganes de fer moltes coses, però també el busquen a tu, no? I en determinats moments m'apetirà, suposo, tornar a novel·la històrica o fer alguna cosa, no sé, més en camí, no sé, veurem. Es quedem en Un sepulcre de lletres minúscules de Silvestre Vilaplana, una novel·la publicada per Edicions Bromera. Llarga vida a este sepulcre, sartrià. Moltes gràcies.